que són uns lloguers justos. Tenim molts d'exemples a moltes ciutats del món que han regulat els preus, no? De tal manera que no suposa el que es paga més d'un terç, no? del salari que es cobra mensualment. Això jo crec que és una mesura que està molt clara, no? I que es pot regular. I després també uns lloguers justos han de poder contemplar l'opció de que qui no en té no en paga, perquè l'habitatge és un dret i no és una mercaderia. L'habitatge hauria d'estar regulat, no? pel valor d'ús, no? I no per la possibilitat d'especular amb els preus, no per la possibilitat del valor de canvi. Això no vol dir que l'habitatge no hagi de ser un negoci absolutament, sinó que hi ha d'haver una reserva suficientment gran per encabir a tots els tipus de població i que la població no sigui mai expulsada de les ciutats per no poder pagar un lloguer. Jo crec que són aquestes tres mesures. Alquiler justo, para mí, es un alquiler de una vivienda que alguien pueda pagar con parte de su nómina, no toda la nómina, como pasa en muchos momentos. Y sobre todo un alquiler justo es un sitio que tú puedas elegir dónde vivir y no tengas que desplazarte a otros barrios o a otras ciudades que es lo que está pasando en Barcelona. Para mí el alquiler justo es que esté relacionado con el poder adquisitivo de las familias. Y sobre todo ya el poder, no solo la cuestión económica, sino la cuestión de tiempo. Para mí es muy importante que los alquileres pueda la gente saber que es su casa con una continuidad y que no tenga que ser caracol y estar pasando de casa en casa cada día, donde no hay manera de tener estabilidad familiar y estabilidad de organitzar tu vida. La idea seria que l'habitatge no sigui algo amb el que es pugui comerciar, és un bé bàsic i punt, i hauria d'estar a l'abast de tothom independentment del poder adquisitiu. Per tant, lloguer ja implica un cost econòmic, per tant, just hauria de ser aquell que et permeti assolir tots els elements necessaris per la vida. I el fet de tenir un cost doncs, ja implicaria que deixaria de ser just. Aquesta és la meva idea. Un lloguer principalment en el que no haguessis de destinar més d'un 30% del teu sou mensual, no? En concepte d'habitatge. Que s'adequés també a les característiques de l'habitatge que t'estan llogant. També tinguessis una certa estabilitat en què tu poguessis desenvolupar un projecte de vida a relativament llarg termini, el lloc on estàs arrelat, en el teu barri, on hi ha els teus grups associatius, els teus amics, la teva família. Sí, i on cadascuna de les parts també assumeixi la seva responsabilitat, que el propietari, ja que és propietari i que en treu un rendiment, doncs assumeixi la responsabilitat de reparar les coses que es vagin degradant, que ho mantingui en condicions i que no se n'aprofiti més enllà del que toca. Desde luego es un equilibrio con la vida de la gente, ¿no? Cualquier cosa que nos permita vivir dignamente en nuestros lugares, en nuestros territorios, echar raíces. Nadie nos desplace, y si nos desplazan, que nosotros no desplacemos a nadie, que esta cadena de los horrores de yo no puedo vivir aquí, me voy más allá, y vamos moviendo a la gente, y le vamos sacando de los núcleos para que sean ocupados por grandes finanzas o por grandes lobbies o por grandes capitales, no se produzcan. Y sin tengamos que sufrir y estar agonizando porque nos cambian el alquiler, porque se termina el contrato, porque hay que renovarlo, porque oye tío ayúdame, que vamos a hacer una mudanza, que llevamos 10 años viviendo aquí, 15 mudanzas a las espaldas, que es un agobio, que es una mierda y que merecemos algo más digno, algo más suave y algo más alegre, coño.